de nou, gràcies, Lluís, gràcies a l'audiència. Segona sessió. Espero que els que hi veu assistir avui encara estigueu vius i amb ganes d'escoltar-me. O sigui, per tant, penseu que encara us queden dues més, si voleu. O sigui, anirem veient tota la matèria que afecta aquestes novetats. Avui ens toca més una vessant més econòmica, ens toca una mica el tema d'Hisenda i altres mesures que estan relacionades, que no són Hisenda directament, però sí que estan relacionades amb aquesta vessant econòmica, com pot ser el tancament de comptes d'una societat mercantil o la presentació en el registre o línies de finançament que puguin haver-hi des de l'administració. I com bé ha dit en Lluís, doncs sí, òbviament, el tema de moda a tot l'entorn digital i analògic són les mesures. Hi ha experts, hi ha professionals, hi ha gent que coneix la temàtica i que a totes hores estan parlant i fent debats i històries. I sense anar més lluny, abans de començar la sessió, estava mirant una miqueta quin era el trending topic que teníem ara al Twitter, a l'estat espanyol, i és precisament los autónomos no paguen, no? Aquest era el trending topic. Precisament perquè ens trobem en aquesta situació, que estem en el mes de març i que al final lleparem tots una mica. També és cert, com bé deia en Lluís, que hi ha moltíssima normativa. I jo estava mirant i tranquil·lament he trobat fins a 4 normes a l'estat estatal, o sigui, de Madrid, i 2 normes senceres aquí a Catalunya. Per tant, 6 normes completes que han sortit en qüestió de 4 o 5 dies i que unes es complementen, les altres afegeixen coses, les altres donde dije digo, digo, Diego. O sigui, per tant, és tot una miqueta enrevessat i sobre amb la mala pata que tenim els juristes d'utilitzar terminologia que no és per cristians. I a vegades és que ni per nosaltres és viable entendre el que diu, no? O sigui, per tant, està tot una miqueta complicat i abans de res vull fer un petit disclaimer. I és que totes les meves explicacions, tant les que vaig fer ahir com les que faré avui, com les que faré demà passat, totes estan condicionades a criteris d'interpretació o modificacions posteriors que puguin haver-hi. Això és una de les coses que vull deixar molt clares perquè al final una petita interjecció, un i o, tot això pot fer que el significat sigui totalment diferent del que es pretén amb la normativa. També hem quedat abans, com li he comentat als companys de l'agència, que volia fer un petit aclariment respecte a una cosa que vaig comentar ahir, a propòsit d'una pregunta que se'm va fer. En un moment determinat se'm va preguntar que si en un ERTO no s'havia inclòs a un treballador que estava en baixa, si es podia afegir posteriorment. I jo vaig dir que en principi es podia incloure i jo entenia que només amb una petita modificació, amb una instància indicant les dades d'aquell treballador que no s'havia inclòs era suficient. Doncs bé, en aquest sentit, la Generalitat indica que no. La Generalitat ha dit que si hi ha algun treballador que falta en aquest ERTO, el que s'haurà de fer és retirar l'ERTO i tornar a presentar-lo complet. L'únic que es pot fer, un cop presentat l'ERTO, és presentar per instància documentació complementària, no incloure noves persones. Aquesta és la petita confusió, com us he comentat ara, que poden haver-hi d'interpretacions i ho volia deixar clar abans de continuar o d'iniciar la sessió d'avui. Diguem-ne que farem una miqueta com la sessió d'ahir. En principi està dividida en 4 o 5 blocs i a final de cada bloc, si voleu, doncs, a mesura que jo vaig explicant, si voleu, podeu anar escrivint en el xat les vostres dubtes i intentarem anar resolent-les. Esperem a veure si ens dona temps avui de poder-ho fer. Dit tot això introductori, que ha sigut excessiu, crec, comencem ja pel que toca. Mesures econòmiques. Com veieu, en principi,
No ho veiem perquè no vol funcionar el PowerPoint. Es veu que s'ha penjat. En principi, hem de veure ara. En principi, aquí teniu una miqueta l'índex de la sessió. Començarem pel que més ens interessa a dia d'avui, que és el tema de la liquidació trimestral, perquè, si no m'equivoco, estem a dia 24 i la setmana vinent, d'avui en 8, ja hem de fer la liquidació trimestral i hem de veure quin és el criteri que ha agafat, en aquest cas, l'agència tributària per si presentem o no presentem. Després també hi ha un tema d'ajornaments, un tema de terminis, de com queden els terminis tributaris. També un tema que he inclòs jo, que crec que pot ser de molt interès, encara que no és pròpiament, com deia, tributari, però sí que està relacionat amb les mesures econòmiques, com seria el tema de les compres. Què passa si jo m'he hagut de vestir, he hagut de provisionar-me, he hagut de comprar o matèria primera o algun producte ja elaborat o, senzillament, el que dèiem, si necessito alguna cosa per poder treballar encara que no ho vengui, doncs què passa amb els terminis de devolució, ara que està tot suspès? Doncs ho puc tornar, no puc tornar? Està en garantia, no està en garantia? Doncs això considero que és un tema interessant. Per l'extensió que he tingut a la normativa, penso que fer un apartat específic per a les persones jurídiques, entenent com a persones jurídiques les societats, principalment les mercantils o les cooperatives, doncs és interessant perquè hi ha moltes modificacions, sobretot a efectes d'operativa pròpiament dita. I després algunes altres petites cosetes que són insignificants però que sí que són col·laterals i jo crec que s'han de considerar i que s'han de tenir a bé exposar-les com a mínim. Dit això, doncs som-hi. En principi, ahir ja ho vam dir, estem en aquesta situació d'estat d'alarma en el que ha sortit normativa molta i diversa. Ja vam dir ahir que va sortir el Real Decret Llei número 7, el número 8, després va sortir el Real Decret 463 declarant l'estat d'alarma. Posteriorment va sortir el 465 modificant el 463, fent algunes petites ampliacions, que ha passat molt per sobre, però que a efectes de la sessió d'avui és important, el 465. I aquí a Catalunya tenim el decret 6 i el decret 7, que tots, al final, tot aquest compendi de normativa, el que ens acaba donant són les mesures que s'han previst per fer front a aquesta situació de crisi o d'emergència sanitària. Tinguem en compte que, òbviament, en aquestes 3 primeres sessions no parlarem absolutament de totes les mesures que hi ha. Només parlarem d'aquelles que són més rellevants de cara a autònoms i empreses. Lògicament, hi ha altres que també es podrien considerar, però que crec que ningú es pot veure afectat. Si algú n'estigués, doncs m'ho comenteu i us donaria resposta. Com, per exemple, si algú va demanar un préstec pel tema de la sequera de l'any 2017, doncs si algú va demanar aquest préstec, doncs ens ho comenta i li diré quines coses ha de fer o quines són les mesures que s'han pres. Però com que és tan puntual o tan específic, doncs en principi no crec que sigui de rellevància posar-ho aquí per tot el públic en general. Després hi ha coses molt específiques d'I+D, programes d'inversió, etc. que no ho sé, potser sí, però per això ho dic que si algú es troba, doncs que ens ho comenti i intentarem donar-li resposta. Bé, entrant una miqueta realment al que ens toca, recordem que es va acordar en el Real Decret, en el 463, es van suspendre alguns tipus d'activitat. Això és més un recordatori, però que crec que és rellevant a efectes del que veurem, per exemple, demà en quant a ajuts que estan previstos. El famós cese extraordinari d'activitat o els famosos 2.000 euros que estan previstos que vol donar la Generalitat com a molt. Doncs, per anar allà, necessitem primer veure si reunim aquests requisits. Aleshores, es considera que hi ha un seguit de situacions que estan suspeses. Bàsicament, són tots aquells establiments que estan oberts al públic. En aquest cas, no sé per què no passa ara. Ara, no passava. Com veieu, està suspesa l'obertura al públic de locals i establiments minoristes. Això què implica? Això implica que, en principi, els establiments industrials
i altres tipus d'activitats que no estan obertes al públic les podem continuar desenvolupant sempre i quan no hi hagi risc de contagi. Però tots aquests que estan d'obertura al públic, en principi minoristes, doncs estan cessats a l'activitat i això permetrà demà, quan veiem el tema dels ajuts, que ja tenen, podríem dir, i entre cometes, per permetre-me l'expressió, una adjudicació directa. No s'ha de justificar posteriorment. Només amb aquesta suspensió és suficient. En aquest cas, no tothom està tancat, lògicament, perquè la vida continua i en aquest cas, com que la vida continua, doncs hi ha alguna sèrie d'establiments que, òbviament, encara que siguin de pública obertura, doncs sí que podran desenvolupar la seva activitat normalment. En aquest cas, com veiem, estan tots els d'alimentació, begudes i productes de primera necessitat, les farmàcies, els centres sanitaris i clíniques veterinàries. No sé per què ho han posat junt, el de centre sanitari i clínica veterinària. Suposo que no s'equivocaran i portaran el gos a un lloc i el marit a un altre, espero. Però bueno, la qüestió és aquesta. Òptiques i ortopèdies, productes higiènics, premsa i papereria. En principi, papereria només és per la premsa. Tècnicament, una llibreria, vendre llibres no ho podria. Només seria per premsa. Combustible, només benzinera. Res més. O sigui, ni rentat de cotxes ni tampoc la cafeteria de la benzinera. Sí que és cert que el que seria el supermercat de la benzinera sí que podria estar obert, perquè estaria en el primer supòsit que hem dit, estaria en el tema de l'alimentació perquè nosaltres puguem abastir-nos. Els estancs, jo avui, curiosament, he sortit un momentet per anar a veure ma mare i era impressionant les cues que havia als estancs. Havia més cua a l'estanc que al supermercat, és increïble. Equips tecnològics i telecomunicacions. Òbviament, com que se'ns està demanant el teletreball i tot el tema virtual, doncs necessitem que si tenim algun problema, alguna incidència, doncs que puguem anar a comprar els equips que nosaltres necessitem. Aliments per a animals de companyia. Les tintoreries i bugaderies, estan oberts, són coses que no s'entenen. Aquí va haver-hi una modificació. S'entenia que les perruqueries estarien obertes i ara al final es va modificar i només està obert el servei a domicili. I aquí està el quid de la qüestió. El comerç online, telefònic i per correspondència. Per tant, si jo el que tinc és un establiment que està obert al públic i m'obliguen a tancar, però jo ofereixo els meus serveis online, telefònics o per correspondència, puc continuar oferint la meva feina. I aquesta és l'excepció a la que es poden acollir, per exemple, aquells negocis o aquelles activitats de l'hostaleria i de la restauració. O sigui, sense anar més lluny, avui, si no m'equivoco, Glovo ha presentat els treballadors de Glovo han presentat una denúncia davant de la Inspecció de Treball per les condicions en les que es veuen treballant, perquè estan en contacte amb gent tota l'estona quan estan fent el transport dels àpats i de més, i és això. Per tant, ja veieu que en principi en el món virtual tot està obert. I això és un dels temes que serà important per demà pel tema dels ajuts, perquè si jo continuo desenvolupant l'activitat i continuo tenint ingressos, reuneixo els requisits, doncs segurament no em podré beneficiar d'aquests ajuts, però ja us dic, hem de mirar la lletra petita i hem de veure quines són les condicions en general. Recordem que, malgrat tot, si esteu davant d'una activitat com les que teniu aquí exposades, que està oberta al públic, heu de complir amb el que diu el Real Decret 463, en l'article 10, que bàsicament el que diu és que no pot haver aglomeració de persones ni tampoc pot haver menys d'un metre de distància entre persona i persona i entre persona i treballadors. O sigui, per tant, això és una de les coses que després, per això hi ha aquests controls d'accessos, diguem-ne, constantment als supermercats o aquestes cues que es fan als estancs i demés. Per què? Perquè si no és que a vegades estem tots en conjunt. Aquesta era una cosa més introductòria, que jo crec que era important tenir en compte aquestes activitats, quines són, i això ja us dic que us en servirà per demà i així ja no ho explico. Dit això, anem al que ens importa. Ara aniré, ja he vist que hi ha algun comentari o alguna cosa en el xat, ara ho mirarem. Anem al que interessa, la liquidació trimestral. Hisenda és Hisenda.
I Hisenda va una miqueta al seu aire i en aquest sentit sí que és cert que quan nosaltres vam mirar en un començament el Real Decret 463 en una disposició addicional, la disposició addicional tercera, en allà bàsicament deia que quedaven suspesos tots els procediments administratius. Per tant, si es suspenen tots els procediments administratius, com que no deixa ser un procediment administratiu el de la liquidació i el pagament de tributs, per tant, s'entén que no hem de presentar liquidacions. Aquest és el quid de la qüestió. Fins aquí tothom estava d'acord, tots contents, fent xerinola, però el Real Decret 465 modifica el 463 i li posa, a aquesta disposició addicional tercera, li posa 3 afegitons més. I en un dels afegitons en concret, a l'apartat número 6, ens diu el que veiem, el que veurem ara, que tot el que es refereix al primer trimestre, és a dir, aquell que vens ara, el dia final de mes, el dia 31 de març, per tant, liquidació, per exemple, del model 130-131, si fem pagaments fraccionats, el 202, si són pagaments fraccionats de les societats, si hem de presentar retencions, siguin professionals o siguin laborals, el model 111, o, per exemple, el 115 en quant a retencions per lloguer, o l'IVA, el 303 d'IVA, que és, en principi, grosso modo, els impostos, les autoliquidacions que s'haurien de presentar ara en el primer trimestre, a partir del dia 1 d'abril, de l'1 al 20 d'abril, en principi, com que no deixa de ser un procediment, podríem dir, bueno, estan suspeses. Doncs, amb aquest afegitó que li hem posat a l'apartat 6 d'aquesta disposició addicional tercera, doncs ens diuen que no. Que en principi nosaltres hem de complir amb les nostres obligacions formals i estem obligats a liquidar sí o sí aquests impostos quan toca. O sigui, per tant, no ens queda més remei que presentar de l'1 al 20. Òbviament, ja feia temps que els autònoms, els professionals, els empresaris, no podíem anar a l'agència tributària a presentar in situ, en mà, amb el document imprès, el tema de les declaracions. Per tant, ho continuarem fent com es feia, a través de la seu electrònica o a través del nostre gestor o d'aquella persona col·laboradora amb l'agència tributària. Així que no ens queda més remei que presentar-ho. Entre algunes de les mesures que s'han proposat per algunes entitats, sol·liciten que, per exemple, s'ajorni la presentació d'aquestes liquidacions. Sincerament, considero que la qüestió no és aquesta. La qüestió no és que em diguin, bueno, no has de presentar el paperet de l'1 al 20 d'abril, sinó que l'hauràs de presentar d'aquí 3 mesos o d'aquí 6 mesos. Això realment no m'ajuda en res. Per què? Perquè, a fi de comptes, l'únic que passarà és que tot el que no pagui avui ho hauré de pagar juntament amb l'altre impost. O sigui, més seria una exempció d'impostos, el que s'hauria de promoure com a ajuda als autònoms que no deixar de presentar la liquidació el dia 20 i presentar-la d'aquí uns mesos. Bé, això són coses que s'estan defendent, això són coses que estan allà, però de moment, a dia d'avui i fins que no canviï el tema, doncs el que ens diuen és que nosaltres estem obligats a presentar aquests impostos ara, a partir de la setmana vinent. Això és en quant a presentació. A veure, tinc per aquí el xat, anem un momentet al xat. Què passa si tinc el meu negoci obert al públic i també venc online però no venc res? Doncs, bueno, en principi, Floconut, en principi estàs mantenint l'activitat. O sigui que, com que jo estic presentant, o sigui, estic mantenint l'activitat, i és igual, encara que m'hagi donat de baixa, la liquidació d'impostos jo he de fer el primer trimestre. Això és una de les coses que moltes vegades ens trobem quan un autònom es vol donar d'alta, per exemple, l'última setmana del mes de desembre. Dius, hòstia, és que necessito donar-me d'alta ja. Sí, però és que el fet que et donis d'alta el dia 27 de desembre implica que has de presentar tot el trimestral del quart trimestre de l'any
que et dones d'alta, més el resum anual d'aquell any, en qüestió de 15 dies, i per tant no paga la pena. Doncs aquí passa una miqueta el mateix. O sigui, per tant, el que estem dient és que efectes tributaris, el fet que tu estiguis donat d'alta implica que efectivament hauràs de presentar les liquidacions quan toquen. Estic dient de presentar papers. No estic dient de pagar, estic dient de presentar papers. O sigui, per tant, tots hem de presentar papers del dia 1 al dia 20 d'abril. Venguem o no venguem. Josep, el problema és que com ho fem, l'assessoria i gestories per confeccionar-los? Sí, això és un dels temes que s'estan escoltant moltes crítiques per online, no? Com que la gent s'avorreix molt, ara l'Instagram treu fum i als stories doncs comences a mirar coses i a llegir moltíssimes coses. I, per exemple, avui estem mirant un noi de Madrid que s'estava queixant d'això, de que la gestoria, com que no li podien aportar tota la documentació, totes les factures ni tots els llibres, la gestoria li ha demanat que li complementin uns Excels i, clar, i ell tot allò era xino. I estava despoliticant, doncs, bàsicament dient això, no? Dius, hòstia, és que per algo le pago. Entonces, ¿cómo lo comemos? Aquest és el problema. Heu de buscar un sistema en el que vosaltres pugueu interaccionar amb els vostres clients perquè us faciliti la informació, sigui a través d'un escaneig, sigui a través de la complementació d'un Excel, sigui a través d'obrir en el núvol algun espai, alguna carpeta compartida perquè puguin penjar la documentació. És aquest el kit de la qüestió. O si no, enviar missatgers, que aquest podria ser una de les opcions que, per exemple, ja ho veurem demà, els registres públics accepten l'entrada i la sortida de documentació a través de missatgeria. Doncs aquesta podria ser. És un sobrecost, òbviament, però ens trobem en aquesta situació. Per tancar comptes anuals, sí, Carme, el tema de les societats, ara parlaré d'això més endavant. O sigui, per tant, no fem un spoiler. Què passa amb el pagament de taxes i tributs als ens locals? Bé, pel tema de la Generalitat, primer, per al tema de la Generalitat ara parlarem una miqueta més endavant, 3 slides més endavant, o sigui que ara també ho explico. Pel tema d'ens locals estem tots una miqueta venuts, perquè bàsicament les liquidacions estan girades, jo sense anar més lluny, tinc aquí els meus tributs per pagar i encara no he pagat perquè estic esperant l'últim dia a veure si des de la recaptació de l'Ajuntament es digna de donar alguna informació. Si entenem que tots els procediments administratius estan suspesos, s'entén que tècnicament no haurien de fer els pagaments dels ens locals. S'entén. Ara bé, la meva recomanació quina és? Doncs és preguntar directament a recaptació o a aquell òrgan delegat que s'encarregui de la gestió, sigui Diputació, sigui Consell Comarcal, sigui qui sigui, perquè us aclareixin aquesta circumstància. De moment, les úniques mesures que s'han pres són a nivell estatal i a nivell de Generalitat. És l'únic que tenim. Els ajuntaments, cada ajuntament acaba determinant com ho fa. Sense anar més lluny, per exemple, l'Ajuntament de Sabadell, en sessió que ha acabat 5 minuts abans de començar nosaltres la sessió, estava dient que s'ha ajuntat amb els sindicats per veure quins plans en quant a impostos i a la gestió que faran. O sigui, per tant, volen prendre una decisió de forma unilateral. L'Ajuntament de Barcelona ja ha determinat que per a aquells indústries i comerços i autònoms no es cobraran les taxes ni les exempcions. Per tant, de moment diu que serà una moratòria, queden suspesos. Per tant, soc partidari que en aquest cas els ens locals aneu a preguntar cadascú a casa seva. Si una empresa liquida els impostos mensualment pel pagament en compte del model 202, que és trimestral, es podria aplaçar. Òbviament, Anna, jo estava parlant de la presentació del paper, de la liquidació, de l'autoliquidació del model 202. Una altra cosa és el tema del pagament del tribut i ara us ho explicaré. Parades del mercat d'alimentació, però no es permet fer mercats. Tomàs, sí, a veure, en principi està autoritzat en els mercats, sí que estiguin oberts i el mercat setmanal es pot fer, però només amb les parades d'alimentació. Tot el que sigui alimentació, begudes, tot el que no sigui això, sí que no es podrà fer en el mercat. Això és un aclariment que ha fet la Generalitat en la seva pàgina web i que ho ha indicat d'aquesta manera.
També estan suspesos els terminis en processos d'inspecció d'Hisenda. I què passa amb la declaració de la renda? Bona pregunta. En teoria, la declaració de la renda, això és una de les coses que volia explicar una miqueta més endavant, en teoria comença l'1 d'abril i la presentació no seria fins al 13 de maig, si no m'equivoco, la presentació física. O sigui, per tant, tècnicament, ja haurien d'estar fora o sortint de la situació. Però, bueno, tot això dependrà de com queda l'estat d'alarma. Totes les mesures estan condicionades a l'estat d'alarma. Per tant, haurem de veure realment què passa el dia 11 d'abril, si es prorroga o no es prorroga. I això ja condicionarà moltes d'aquestes coses. En quant a la inspecció d'Hisenda, us ho dic ara. O sigui, de nou, no ens avancem. I la darrera d'aquesta secció, l'IAE a la província de Barcelona està posposat, així com tributs de vehicles. Sí, efectivament, tot està una miqueta en suspès i és... Jo parlava més dels ens locals, sí que és cert que la Diputació no deixa de ser un ens local, però al final, quan parlem de municipis o entitats supramunicipals a nivell del Consell Comarcal i tot això, sí que jo demanaria els aclariments per si de cas. Mariano, en quant a la taxa turística, ara us ho explicaré també. També teniu... No vull anar fent spoilers. Que l'Ajuntament marca si es fa o no mercat. Que no es fa 15 dies sense mercat i va per allà. Cessa d'activitat. Si efectivament, Tomàs, si efectivament l'Ajuntament determina que no es fa mercat, és a dir, us ha comunicat que està tancat i que no hi ha, això és un cessa d'activitat, no hi ha més. O sigui, per tant, és fàcil de justificar. El que passa que això no... És a dir, no obsta a les teves obligacions fiscals en quant a presentació ni liquidació d'impostos. Per tant, ho tindràs més fàcil per acreditar el cessa d'activitat, del que parlarem demà, però els impostos s'han de presentar igual. Dit això, doncs, continuem una miqueta més i estem ja de nou amb les mesures que es van prendre. Una de les cosetes... Aquí, perdoneu, que no us havia compartit. Una de les cosetes que hi ha, i que ja m'heu preguntat ara força, és com queda el pagament. La liquidació sí que s'ha de fer de l'1 al 20 d'abril, no hi tutia, això és així, ja us ho he dit, disposició addicional tercera, punt número 6, i ja està, s'han de presentar i fora. Ara bé, una altra cosa és l'ajornament. I en aquest sentit, el que ens diuen és que es permet l'ajornament de totes aquelles autoliquidacions i declaracions liquidacions que tinguin com a termini de presentació fins al 30 de maig. Per tant, entrarien totes les liquidacions que fem ara fins al 20 d'abril, entrarien a dins, es poden ajornar en quant al seu pagament. Això ho diu l'article 14 del Real Decret Llei número 7, i estem parlant de molts tributs, no només estem parlant dels que hem dit abans, del model 130, 131, 111, 115, 303, sinó que estem parlant també dels impostos especials de fabricació, de l'electricitat ambientals, estem parlant dels IVAs intracomunitaris, estem parlant de l'impost sobre les primes d'assegurança, estem parlant d'altres tipus de... la declaració informativa sobre els pisos turístics, l'IVA mensual. Tot això, en principi, doncs, està dins del que es pot presentar fins al dia 30 de maig i, per tant, nosaltres podem demanar el seu ajornament. En aquest cas, aquest ajornament, la funció principal que ens diu el govern de Madrid és que és perquè vol injectar a prop d'uns 14.000 milions d'euros de liquiditat a empreses i autònoms. Bueno, sí, no. Lo que pasa que és el que decimos. Jo el deute ja el tinc contret, per tant, no el pagaré avui, aniré una miqueta més desahogat avui, però d'aquí 3 mesos o d'aquí 6 mesos jo hauré de fer front al pagament d'aquest trimestre més el trimestre que em correspongui en aquell moment. O sigui, per tant, la pilota serà més grossa. Així que, ojo, amb això d'una visió curtplacista i no mirar una visió a llarg termini. En aquest cas, ens diuen que
si nosaltres l'any passat, en el 2019, vam tenir un volum d'operacions, no beneficis, sinó un volum d'operacions de menys de 6 milions d'euros, 6 milions i escaig, podem demanar aquest ajornament. Bé, suposo que gairebé tots els que estem aquí podem demanar-ho. I aquest està el quid de la qüestió. Quines són les condicions que em posen? Doncs que aquest ajornament es podrà fer fins a 6 mesos, per tant, jo no pagaria aquest trimestre que jo liquido de l'1 al 20 d'abril, jo no pagaria fins a l'1 o al 20 d'octubre, però em diuen que els 3 primers mesos són de franc. Els 3 següents mesos se li carreguen interessos de demora. I l'interès de demora, en aquest cas, és l'interès legal del diner més un 25%. O sigui, per tant, estem parlant que a dia d'avui hauríem de pagar d'aquí 6 mesos el deute que tenim avui més un 3,75%, que és com està l'interès de demora a dia d'avui. Això és perillós. De nou, només que ho sapigueu, que si nosaltres no tenim liquiditat, no podem fer front a aquesta situació, doncs el tenim reconegut i podem ajornar aquestes liquidacions. Com ho fem? Ho fem de la forma que es fa sempre. Quan entrem a l'agència tributària, entrem a la seu electrònica, presentació de models, busquem el model que sigui, fem tota la liquidació i després hi ha un apartat al final, quan ja hem fet tota la liquidació, que posa reconeixement de deute. Doncs en el reconeixement de deute cliquem en allà i després presentem la sol·licitud. Quan presentem la sol·licitud, una de les coses és que en algun apartat sortirà que sol·licitem aquest ajornament com a conseqüència del Real Decret 7/20 per les mesures econòmiques del Covid-19. Això ho hem de marcar. En les coses importants. Després se'ns demana una garantia. A la garantia posarem que està exempt de presentar garantia, un termini, o 2 o 3, els que vulgueu, i ja està. I amb això ja, quan li doneu a enviar, amb la vostra signatura digital, automàticament ja se us reconeix aquest ajornament. O sigui, per tant, ja veieu, és tot en la pròpia declaració, en el mateix document de presentació de la liquidació que es pot presentar. Reconeixement de deute i sol·licitud d'aquest ajornament per les mesures del Covid-19. Això és el que heu de tenir molt clar a l'hora de presentar-ho. Però que sapigueu que a partir dels 3 mesos tindreu aquests interessos de demora del 3,75%. A veure, què tenim en el xat? A veure, aquí, en el xat. No se sent massa bé, Montse. Pot ser, perquè suposo que com que és una de les coses que han dit des de la Unió Europea, ja van demanar divendres la Unió Europea que les companyies, i això ho veurem demà, les companyies han de garantir el servei de comunicacions i els han demanat que tot el que siguin streamings, i això no deixa de ser un streaming, s'ha d'intentar reduir la qualitat. O sigui que podem tenir pics de pujades o baixades. Em sap greu. Això ja no està en mans nostres. L'ajornament implicarà que hi ha deutes amb les administracions de cara a la coordinació d'activitats empresarials. Deutes amb les administracions de cara a la coordinació d'activitats empresarials. Ho sento, Germà, però no acabo d'entendre la teva pregunta. Si me la pots clarificar una miqueta, t'ho agrairia. Continuo. I de moment em vas fent una miqueta aquest aclariment. Bé, doncs, aleshores, ja veiem aquest primer ajornament i després què passa amb la resta de terminis. Aquí ha sortit la pregunta fa un moment de què passa amb la inspecció de treball, per exemple, o què passa si jo vaig demanar un ajornament o se'm va demanar un requeriment, encara no era inspecció, sinó que era un mer requeriment, o que, per exemple, jo he de presentar un recurs perquè hi ha una cosa que no m'han concedit, o si hi ha hagut una providència de constrenyiment o una providència d'embargament. Què passa amb tot això? Això són el que es denominen els terminis tributaris.
Doncs, bàsicament, el que ens diuen és que queden suspesos. L'article 33 del Real Decret Llei número 8 suspèn tots els terminis a l'àmbit tributari. Ara bé, no és tan absolut, sinó que hem de saber una miqueta quina és la casuística. I la clau, l'essència, està en saber quina és la data mare per a aquestes suspensions. Aquí us he posat 4 casuístiques que us podeu trobar i que us poden afectar. D'una banda, tots aquells expedients o d'aquelles comunicacions que s'havien fet abans del dia 18 de març, abans del Real Decret 8, o sigui, abans del 18 de març, tot allò que ja estava començat abans del dia 18, tot allò que es comunica passat el dia 18, abans i després, per tant, la clau és el dia 18. Què passa? Entre el dia 18 de març, que és quan surt aquest Real Decret número 8, fins al dia 30 d'abril, que és un aclariment que també es fa, i què passa amb les notificacions que ens puguin arribar, com per exemple d'una inspecció o d'un requeriment en aquest període. Tot això són les 4 casuístiques que ens podem trobar, però la data clau és el dia 18 de març. Per tant, tot allò que ja estava en tràmit abans del dia 18 de març es considera que s'amplia automàticament els terminis fins al dia 30 d'abril. Per tant, jo no he de fer cap petició, jo no ho he de sol·licitar, no he de rebre cap carta, no se m'ha de dir absolutament res. L'ampliació de terminis és automàtica. Tot aquell procediment que s'havia iniciat abans del dia 18, qualsevol comunicació, qualsevol termini, sigui perquè és, no sé, se m'ha notificat la liquidació d'un tribut, se m'ha notificat una prudència de constrenyiment, un aplaçament o fraccionament que venç ara i que ja estava concedit d'abans del dia 18. No sé, si tinc un requeriment d'informació o de documentació, si és un tràmit d'audiència. Tot això, al final, el que et diuen és, bueno, si se't vencia avui, no pateixis perquè automàticament ho tens fins al dia 30 d'abril. Si, per contra, aquesta comunicació l'he rebuda ja passat el dia 18 de març, en un procediment que s'ha iniciat després del dia 18 de març, siguin tots els que he comentat abans, que he posat d'exemple, en aquest cas, el que em diuen és que s'extén el termini fins al 20 de maig, amb independència de la data que surti la documentació. Per tant, tiene 10 días para presentarnos la documentación. Clar, si avui és dia 24 i tinc 10 dies, doncs el dia 3 ho he de presentar. Doncs em diuen, no, tens fins al dia 20 de maig. Què passa si, malgrat tot, jo vull respondre a aquesta petició en pla filiforme? És a dir, jo rebo la carta avui, veig que em demana una documentació i a través de la seva electrònica jo avui mateix la presento. Doncs en aquesta situació el que es diu és que perfecto, gracias, contribuyente. Es decir, usted ya ha evacuado, així és com es diu, evacuar el tràmite. Usted ya ha evacuado el tràmite. Per tant, no passa res, continua normalment. Pel cadastre són els mateixos criteris. Ara bé, ha de quedar molt clar que tot el temps que passa entre el 18 de març i el 30 d'abril, tot el que passa en aquest interval de temps, en aquest ínterí, es considera que és un temps que no computa, està suspès. Per tant, no compta ni per la caducitat, ni per la prescripció, ni per res. És un temps que no existeix. Nosaltres, no es allò que diga, usted tiene 2 meses para presentar la declaración. Como se le ha ampliado hasta mayo, pues está dentro de los 2 meses, por tanto, usted ya ha consumido uno durante el estado de alarma. No. Oiga, hasta el 30 de abril este tiempo no cuenta. Suposem que tot això al final s'ampliarà, es modificarà, perquè en principi l'estat d'alarma estava previst fins aquest divendres, dia 27, i ens donaven de termini fins al dia 30 d'abril. Per tant, suposo que això s'ampliarà, es modificarà i s'ampliarà. Però de moment, tinguem en compte que això no compta. Què passa si jo rebo una notificació en aquests dies i em diuen que s'acaba l'expedient i vostè té raó? Pues se entiende por hecha.
Per tant, perfecte. Com que és en benefici nostre, no passa res. Què passa si jo he de recórrer? Aquí el que ens diuen d'una banda, és que no s'iniciarà el termini per recórrer fins que no acabi aquesta situació d'alarma. Però en unes notes aclaratòries que ha fet l'agència tributària indica que el període per interposar un recurs o una reclamació contenciosa administrativa serà el termini d'un mes a partir del dia 1 de maig o des que fineixi la situació d'estat d'alarma. Per tant, la data clau ara serà 1 de maig, a partir de l'1 de maig o de que finalitzi l'estat d'alarma, tinc un mes per interposar el recurs o la reclamació contenciosa administrativa. En el cas de les inspeccions, en principi, el que ens diuen és que l'administració no promourà l'inici de cap expedient. En principi, no farà o no iniciarà res. Si l'inicia, igualment, el que em diu és que regeixen aquests terminis. O sigui, ha estat tot suspès. I si jo vull atendre a les peticions que em fan, doncs les atendré i si no, tinc fins al 20 de maig. El que sí que em diuen és que jo tinc la possibilitat, si vull, d'intercomunicar, si m'ho faciliten a les comunicacions que jo pugui tenir amb la inspecció d'Hisenda, jo puc facilitar informació o comunicar-me amb ells a través de telèfon o per mail i fins i tot puc arribar a enviar documentació que se'm sol·licita a través de la seu electrònica. Això és el que em diuen en relació a la inspecció. És un document d'unes 11 pàgines amb totes les preguntes, amb tots els ets i uts que ens podem trobar en procediments, fins i tot de subhastes, de constrenyiments, d'execucions, de garanties reals que puguin haver-hi, etc. I tot això és un document d'11 pàgines que està penjat a la pàgina de l'Agència Tributària. Hi ha un banner específic que ja ho posa, mesures Covid-19, i allà es pot descarregar. És un PDF descarregable on trobareu tota la informació. Ja he vist que hi ha moltes preguntes. En tot cas, a veure, les resolc ara i... A veure. L'ajornament, Germán, implicarà que hi ha deutes en les administracions de cara a la coordinació d'activitats empresarials, certificats de no tenir deutes en les administracions. Clar, això que comentes és un tema complicat. El certificat de no tenir deutes en l'administració. Tècnicament, jo tinc el deute reconegut. Si l'he presentat en termini però no m'obliguen al seu ingrés, tècnicament no és un deute. Haurien d'entendre que no és un deute. Per tant, són efectes col·laterals que tenen. Jo entenc que en aquesta situació estarà tot agafat amb condicionants i no serà un impediment, perquè és una mesura de l'estat d'alarma. Per demanar aplaçaments hi ha un import màxim? No, Núria, no hi ha cap import màxim. Nosaltres podem ajornar absolutament tot. És a dir, aquí la mesura és automàtica. Qualsevol liquidació, autodeclaració o declaració que nosaltres presentem s'ajorna automàticament. L'únic requisit és que l'any passat no haguessin tingut un volum d'operacions superior als 6 milions d'euros. A partir d'aquí es pot ajornar absolutament tot. Quan es marqui l'opció d'ajornament, es donarà l'opció de poder fer el pagament en els 3 mesos per no pagar interessos. Doncs, sincerament, Sara, no ho he verificat, no he entrat, no ho he mirat. Tot això són les consultes que s'han anat fent a l'agència tributària que ens han indicat. Jo entenc que on posa període, número de terminis, jo puc posar quin és l'interval. Per tant, si fos jo que demanés aquest ajornament, jo, sens dubte, com a molt posaria els 3 mesos per no tenir que pagar aquest 3,75%, que potser no és gaire, però no és plan. Si rebo una notificació d'embargo de saldos de l'agència tributària en data anterior al 18 de març, queda suspesa? Bé, en aquest cas estem a la primera de les coses que us he dit. El termini es considera que serà, com que la vas rebre abans del dia 18 de març, estem parlant que el termini s'amplia fins al dia 30 d'abril. No hi ha més. Aquesta és la casuística que ens trobem que és una miqueta punyetera.
Si el tràmit s'ha iniciat anteriorment al decret 8, és una nova comunicació del mateix procediment posterior al 18 de març, com queda? Doncs, en principi, el que ha deixat molt clar en aquest Real Decret és que les comunicacions es facin amb posterioritat. Comunicació feta amb posterioritat. Per tant, com que t'ho diuen després de que entre en vigor el decret, s'entendrà que tens termini fins al 20 de maig. Vale, Jordi? De moment hem acabat aquesta primera... no, ens queda una. Això de que no hi ha import màxim, però hi continuem havent el topall dels 30.000 euros per no d'aval... No, el tema de l'aval ja posem que en aquest cas s'haurà de marcar específicament que està exempt d'aportar garantia. I per això hem de marcar la casella que posi que és com a conseqüència, aquest ajornament és com a conseqüència del Covid-19. Hi ha una casella específica per posar-ho. Així no s'haurà de presentar garantia. Per tant, si són més de 30.000 euros, no haurem de presentar garantia. De nou, és una mesura excepcional. No estem en la situació anterior, en la que també és cert que fins a 30.000 euros era una decisió que prenia un algoritme, un sistema informàtic, que al final tu presentaves i automàticament el concedia, i tot el que era superior a 30.000 euros sí que era un funcionari, un tècnic de l'agència tributària, el que havia de valorar si es concedia o no es concedia o si les garanties eren suficients o no eren suficients. Doncs això és al marge, és una situació excepcional, sempre i quan marquem aquelles caselles i aleshores se'ns concedirà automàticament. Dit això, continuem. I què passa a Catalunya? Doncs, bueno, a Catalunya el que ens han dit és que, això ho va dir el vicepresident aragonès, que tots els tributs propis i cedits, tots els que són de la Generalitat i tots els que són estatals, però que estan gestionats per l'administració catalana, estan suspesos de presentació i de pagament. Per tant, els de la Generalitat ni he de presentar la declaració. No només no els he de pagar, sinó que tampoc he de presentar el paperet. I tot això està condicionat o està en espera o quedarà suspès fins a la fi de l'estat d'alarma. Això és el que s'indica en el decret de la Generalitat, en el número 7, si no m'equivoco. Ara bé, aquí és on comença la casuística. Si un mira el que diu la pàgina web de la Generalitat, doncs en aquest cas es diu es concedeix l'ajornament del deute tributari corresponent a totes aquelles declaracions, liquidacions i autoliquidacions les quals el seu termini de presentació i ingrés està afectat per l'entrada en vigor del Real Decret 7/2020 i es mantindrà aquesta moratòria fins al dia 30 de maig. Clar, d'una banda, el decret de la Generalitat diu que aquesta moratòria, aquesta suspensió serà fins a la fi de l'estat d'alarma i a la pàgina web de la Generalitat ens donen com a data 30 de maig. Quina data ens creiem? Tècnicament, jo em quedaria, com a jurista, jo m'he de quedar amb el que està publicat en el DOC, en el Diari Oficial de la Generalitat. I la Generalitat diu que fins que s'acabi l'estat d'alarma. Per tant, no sé d'on han tret aquesta dada del 30 de maig, però és el que posa a la pàgina web de la Generalitat. O sigui que, per si de cas, s'hauria de fer la consulta al canal d'empresa que tenim disponible per nosaltres. Val a dir, i critiquem una miqueta també a la Generalitat, també toca, que és curiós que el vicepresident aragonès, en unes declaracions que va fer a TV3, va indicar que l'important és que ara no era pagar els impostos, sinó que es pagaran, O sigui, no patiu que es pagaran. No ara, però que es pagaran. Aquesta afirmació va ser una miqueta contundent i una miqueta rància, podríem dir, no? O sigui, per tant, jo crec que potser haguéssim pogut prendre altres mesures i no només aquesta suspensió i després dir que es pagarà amb aquesta contundència. Sí que és cert que va ser el dia que li van diagnosticar que estava afectat. No sé si va ser per això, però van ser unes declaracions poc afortunades. Abans s'ha sortit a les preguntes que què passa amb la taxa turística. Doncs amb la taxa turística passa una miqueta el mateix.
d'una banda, ens diuen que hi ha una moratòria, no s'haurà de presentar. Totes aquelles taxes que s'hagin de presentar corresponents a la liquidació d'octubre de 2019 fins a març de 2020 no s'hauran de presentar ara, també estan suspeses. I, en principi, no s'hauran de presentar fins al setembre. Tot això és el que s'ha manifestat des de la Generalitat, tot això és el que surt en el decret, però a la pàgina web ens indiquen que s'haurà de presentar i s'haurà d'ingressar entre l'1 i el 20 d'octubre. Per tant, de nou, tenim dues dates diferents de la pròpia Generalitat. De nou, el que estigui afectat, jo faria la consulta directament al canal de l'empresa, consulta, que me la responguin en persona, a mi, a la consulta que faig i que no sigui una resposta genèrica, per poder que no sigui mira-ho a la pàgina web, perquè almenys podem, davant d'un possible incompliment de terminis o el que sigui, podem intentar evitar la sanció i els interessos si presentem que ens han respost el que ens han respost. En principi, el que es va manifestar és això, que fins al setembre no s'havia de presentar i aquí ara fan la puntualització que no es presentarà ni s'ingressarà fins al 1 i al 20 d'octubre. Tot això en quant a Generalitat. Poca cosa més. Què passa amb les compres? A veure, això és un tema que genera molts dubtes, generalment. No és el mateix comprar online que comprar en un establiment físic. I aquí la llei de consumidors fa una distinció important i que moltes vegades com a consumidors no ho sabem. D'una banda em diu que si jo compro físicament i malgrat el que molta gent pensa, el que compra no té dret a retornar els objectes que ha comprat. Això és el que diu la normativa. Ara bé, cap la possibilitat que l'establiment determini una política de devolució per poder exercitar el que es diu el dret de desistiment i en aquesta situació em puguin donar un termini perquè jo pugui retornar les coses que jo vull. Per què parlem d'això? Parlem perquè, ja us he dit abans, cap la possibilitat que jo compri alguna cosa que està en garantia, pot ser que jo compri alguna cosa que jo pensava que em serviria i no em serveix, pot ser que jo hagi comprat, per dir una tonteria, algun dispositiu electrònic que pensava que és compatible amb el que jo estic fent servir i al final no funciona i l'he de tornar. Doncs tot això pot passar en aquesta situació en la que ens trobem. Doncs en establiment físic, tècnicament, no està previst el dret al retorn, a no ser que hi hagi una política de retorns de l'empresa. I tot el que és compra online, en el cas de la compra online, sí que tenim 14 dies per poder exercir aquest dret de desistiment i això implicarà que no tindrà cap cost, que se m'haurà de retornar els calés i com a molt, se'm podran cobrar el càrrec del transport de la devolució. És tot el que hi ha. Però, per això us dic que és important veure aquesta devolució de productes si és per una compra online o física. En qualsevol cas, l'article 21 del Real Decret 8 determina que s'interrompen els terminis de devolució. Per tant, els 14 dies, si jo vaig comprar alguna cosa, per exemple, el dia 13 de març, si són 14 dies, venceria divendres. I hauria de tornar divendres, però com que no puc sortir per anar a portar-ho, m'ho hauré de quedar perquè no puc retornar. Doncs no, aquí el que em diuen és que està suspès el termini. I no es reiniciarà, no es reprendran els terminis fins que no finalitzi l'estat d'alarma. Per tant, en teoria, podríem dir que el meu període de devolució encara no ha començat perquè el vaig comprar el dia 13 i fins que acabi l'estat d'alarma. Això són petites cosetes que jo crec que, sobretot pels autònoms i empreses que s'han de vestir, és important considerar-ho i que per això us he fet aquest petit incís perquè ho veiéssiu. Em sembla que hi ha una qüestió. En el cas de la taxa turística, tot i les moratòries, podem presentar i pagar els tributs en el termini normal? Sí. És a dir, en principi, tot el que sigui a través de presentació telemàtica, nosaltres podem fer el que vulguem. El que són seus electròniques estan obertes.
per la liquidació, presentació d'impostos, pagament de tributs. Per tant, no hi ha cap problema per pagar-ho, si volem pagar. La meva recomanació seria, que és això, que fem front a les nostres obligacions fiscals perquè almenys ja sabem què és el que tenim i què és el que no tenim. Perquè de l'altra manera, segurament el que tenim ens ho gastarem i després haurem de fer front a un pagament que no podrem fer front. I ara ja comptàvem en fer-ho. Per tant, aquesta és la meva recomanació. Però, per tant, és qüestió d'entrar a la seu de l'Agència de Tributs Catalana i, en principi, en allà doncs, intentar fer tots els tràmits i presentar-los amb el nostre certificat digital. En principi és això. Seguim. Què passa amb les societats? Això és el que us comentava abans, que l'article 40, si no m'equivoco, l'article 40 parla força sobre la situació de concurs d'una societat i també de l'operativa del dia a dia, de la presa de decisions, de la presentació de comptes i de més de les societats mercantils, de les societats cooperatives, de més. Aleshores, per això considerava que era adient avui posar aquest slide. Aquest article 40 del Real Decret Llei número 8 ens diu que en la situació de concurs de creditors, en aquella situació en el que abans es coneixia com a situació de fallida o situació de suspensió de pagaments, en aquestes dues situacions, aquestes dues casuístiques, nosaltres estàvem obligats en el termini d'un mes des que coneixíem la situació a interposar o a iniciar aquest procediment de concurs. Doncs el que m'estan dient ara és que durant aquesta situació d'estat d'alarma no estic obligat a sol·licitar aquest concurs ni que estigui negociant ja amb els meus creditors. O sigui, per tant, això és una de les coses que deixa molt clar. Fins i tot aclareix aquest article 40 que els jutges no admetran cap sol·licitud de concurs necessari fins que no hagin passat 2 mesos des de la finalització de l'estat d'alarma. Un concurs necessari és aquell que presenta el creditor. És quan vull cobrar i vull cobrar ja i si no em pagues interposo la sol·licitud de concurs de creditors perquè vull ser el primer en cobrar. Per això l'interposo. Això és un concurs necessari. Doncs en aquesta situació em diuen que fins que no passin 2 mesos des de la finalització de l'estat d'alarma no es podrà presentar. Què passa si un cop finalitzat l'estat d'alarma jo vull presentar el meu concurs voluntari? Doncs, vale, el concurs voluntari és el que presenta el propi deutor. És el que està obligat a fer en el moment que ho conec. Doncs en aquest cas tindran preferència els voluntaris sobre els necessaris. Tindran preferència els que presentin els deutors sobre els que presentin els creditors. I en aquest cas també clarifiquen que no se seguirà cap ordre cronològic per acceptar aquests o per estudiar aquests concursos. O sigui, tal qual els agafin, aniran mirant. O sigui, no has de ser, perquè ets el primer, és el que primer resoldran. Ja ho han deixat ben clar en aquest sentit. Una altra cosa és l'operativa del dia a dia de les societats. I aquí sí que es veu molt compromesa perquè ara ens trobem en aquesta situació en la que, sense anar més lluny, els òrgans de direcció, els òrgans de govern no es poden reunir. I com que no em puc reunir, què és el que faig? Doncs, aquí l'article 40, molt extens, més de 12 o 13 inputs, és una passada la quantitat d'informació que hi ha, ho diuen clarament. Escolta, les sessions dels òrgans de governs seran vàlides sempre que es facin de forma telemàtica. Per tant, l'únic que haurem de fer és que aquestes reunions dels òrgans de direcció, l'únic que haurem de fer és autentificar, poder demostrar que aquella reunió s'ha fet amb les persones que efectivament deien que són les que són membres d'aquell Consell. I és igual que això no estigui previst en els estatuts socials de la societat. O sigui, això és igual. És una situació d'emergència i, per tant, davant d'aquest estat d'alarma decretat a l'estat espanyol, es pot fer. O sigui, això és el que ens diuen. S'entendrà que, encara que cadascú estigui a casa seva, aquesta reunió es celebrarà al domicili social de la mercantil. Això és una de les puntualitzacions que fa. Els acords també diuen que és el mateix. Els acords es podran prendre
per escrit. O sigui, per tant, per exemple, per un mail o per un WhatsApp, el podrem fer. I no farà falta que ens hàgim de reunir. No serà necessari que hi hagi una sessió en què siguem tots per prendre aquella decisió. En aquest cas, podrà ser d'aquesta manera sempre i quan el president ho decideixi o, com a mínim, 2 membres d'aquest òrgan de govern ho demanin, malgrat que tampoc vingui determinat en els estatuts socials de la mercantil. Pregunta que ja ha sortit abans. Què passa amb el tancament d'exercici i amb la presentació de comptes? Comptes anuals, siguin ordinaris, abreujats, individuals, consolidats, o si, per exemple, s'ha de presentar algun informe de gestió, etc. En aquesta situació, el termini de tancament de l'exercici també es considera suspès i no es reprendrà fins que finalitzi l'estat d'alarma. I un cop finalitzi l'estat d'alarma, tindrem 3 mesos per poder fer aquest tancament i aquesta presentació dels comptes, per entendre'ns. I què passa amb les juntes generals ordinàries que hagin d'aprovar aquests comptes? Doncs bàsicament el mateix. Aquestes juntes generals ordinàries s'hauran de celebrar dins dels 3 mesos següents a la finalització a l'estat d'alarma. Si la Junta ja estava convocada prèviament a l'estat d'alarma, es podrà canviar la convocatòria. Si es revoca l'acord de convocatòria de la Junta, en aquest cas estem obligats a convocar una nova Junta dins del mes següent a la finalització de l'estat d'alarma. Bé, és una miqueta liós, però la qüestió és que se'ns apliquen considerablement els terminis i ens dona una miqueta de marge que almenys podem anar més desauats de cara a presentar-ho de forma o gestionar-ho de forma administrativa. També ens diuen que quan sigui necessari la presència d'un notari per certificar, per donar la fe notarial, per certificar que el que s'està acordant allà és correcte i demés, en aquests casos ens diuen que el notari podrà fer el seu servei de forma a distància. Per tant, també de forma telemàtica el notari podrà donar fe. No farà falta que el notari vagi in situ, tenint en compte que cadascú pot estar a casa seva i cadascú pot estar a milers de quilòmetres, doncs el pobre notari es tornaria boig agafant avions, ara que no es poden agafar per anar a fer-ho. Què passa si un soci marxa durant l'estat d'alarma? Doncs que es prorroga fins a 6 mesos un cop finalitzi l'estat d'alarma el reintegrament de la seva aportació. O sigui, tindrem 6 mesos un cop finalitzi l'estat d'alarma per donar-li la seva aportació de capital social que va fer en el seu dia. I què passa si durant l'estat d'alarma una empresa es dissol? Doncs en principi ens diuen que no tindrà eficàcia aquesta dissolució fins passats 2 mesos des que finalitzi l'estat d'alarma. Com veieu, ha donat de molt aquest article 40, encara diu més coses, però jo crec que aquestes eren les més importants que s'havien de considerar a la sessió d'avui. És, si més no, que tenim una miqueta de coll per nosaltres poder gestionar-ho tot. El dia abans de l'estat d'alarma els restaurants es van proveir de producte fresc i l'endemà no es va poder obrir. Com queda el tema de devolucions? Ja no es pot aprofitar per part de ningú. Efectivament, Tomàs, aquí això és una pèrdua, això és una merma, sense més. En aquest cas, l'única opció que ens quedarà, doncs, suposo que això la gestoria us ho podrà verificar si teniu alguna provisió feta per aquesta situació de mermes, de depreciació d'existències. És l'única cosa que se m'acudeix. Amb el terme de devolució, l'altra opció seria intentar parlar amb el vostre proveïdor, a veure com s'hi posa, però no crec que s'hi posi gaire bé, lògicament. I, lògicament, la suspensió dels terminis de devolucions, ja ho he dit abans, estan lligats a les polítiques de devolució que tenen les empreses i també
és a partir de l'entrada en vigor del decret d'alarma, de l'estat d'alarma. O sigui, per tant, ho veig complicat i això, si no ho fiqueu com a merma, ho veig complicat que ho pugueu recuperar d'una altra manera. Aquestes mesures són per qualsevol volum de negoci? Sí, Anna, són per qualsevol negoci. O sigui, el que he explicat ara, en quant a persones jurídiques, l'únic important és això, que sigui una persona jurídica, sigui una societat mercantil pròpiament dita o sigui una societat d'economia social, com pot ser una societat laboral o una societat cooperativa. Per tant, estem parlant que això es fa extensiu a tots ells. També hi ha algunes mesures previstes, em sembla que és l'article 41 i següents, que parla sobre les societats mercantils cotitzades, però entenc que cap de vosaltres es troba en aquesta situació, per tant, no he explicat, no entro en detall amb el tema de les cotitzades, perquè ja seria marxar-nos força de la temàtica. Anem evolucionant, anem acabant, no queda gaire més, crec. Bé, sí, queda una miqueta. I, bueno, altres cosetes que crec que havíem de considerar. Ja veieu, no havia gaire molt. Bàsicament hem de presentar la liquidació trimestral que correspon, es pot demanar l'ajornament, es suspenen els terminis tributaris, es suspenen les liquidacions i els tributs a Catalunya i la taxa turística es posposa també i amb les persones jurídiques el que hem vist fins ara. Altres cosetes a considerar. Què passa amb els llibres registre? Amb els llibres registrals, amb els llibres que s'han de presentar en el registre mercantil. Doncs bé, això també és una altra de les coses que s'aclareix. També ha sortit alguna altra nota informativa per part del Col·legi de Registradors i que han penjat a la seva pàgina, a registradores.org, i en allà, bàsicament, el que ens diuen és això, que es suspenen els terminis de tots els assentaments registrals. Per tant, no caducaran els terminis ni, per tant, és a dir, d'una banda els tenim suspesos i per l'altra, si tenia l'assentament obert, no se'n caduca i el poder presentar més endavant si he de presentar informació complementària o s'ha de fer alguna liquidació o alguna cosa complementària. La reanudació es farà un cop finalitzi l'estat d'alarma. I aquí sí que ho especifiquen que serà el dia següent a la finalització de l'estat d'alarma. Què passa amb els certificats electrònics, amb els certificats digitals? Ahir ja ho vaig comentar, ja vaig fer un petit spoiler, però ho recordo avui. Tots aquells certificats digitals que hagin caducat o que estiguin pròxims a caducar, entenem que són els de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, per tant, els d'IDCAT entenc que no són, només són els de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, ens diuen que està permès el seu ús i podem fer els tràmits. Ja vam dir que en el cas de que se'ns bloquegi l'operativa o que se'ns denegui l'accés precisament per aquesta circumstància, des de la pròpia agència tributària es recomana que s'entri a través de l'explorador Firefox per poder fer els tràmits. Per tant, aquesta és l'altra coseta que hem de considerar en quant als certificats electrònics. I, finalment, l'altra coseta a considerar és què passa amb els ICO i què passa amb els avals que s'han previst. En aquesta situació, el que ens diuen és que el Ministeri d'Asuntos Económicos y Transformación Digital, es graciós el nom, ¿no? Asuntos Económicos, eso que no nos importa, asunto económico. En principi, el que diuen és que concediran una línia d'avals que està valorada, si no recordo malament, en 100.000 milions d'euros, si no m'equivoco, avalarà l'Estat, per fer front a aquestes situacions de necessitats de les empreses i els autònoms. Qui determinarà com es distribuiran aquests avals, la forma en què s'executaran, com es donaran les garanties, quines són les condicions que hauran de tenir les entitats financeres, tot això ho determinarà el Consell de Ministres i seran ells els que decidiran com es fa. Per tant, no necessita cap altra norma que ho desenvolupi, ni reglament, ni Real Decret, ni res, només acord del Consell de Ministres. És important recordar que
en aquest cas, l'únic que estan dient és que el govern de Madrid estarà avalant l'operativa, el risc de l'operativa bancària. I en aquest supòsit estem dient que és el banc el que acaba concedint el seu producte. O sigui, això són les coses que ens ha de quedar clar. També és cert que ens han dit, en aquest cas, que el Ministeri ampliarà l'ICO amb una nova línia i aquesta línia estarà dotada amb 10.000 milions d'euros i que intentarà flexibilitar i facilitar al màxim l'accés al finançament, sense que les entitats financeres posin traves. També es va sol·licitar des de Madrid que les entitats financeres posessin de la seva part. Sí que és cert que moltes el que estan fent és, d'una banda, et venc el meu producte, no et venc l'ICO, perquè el meu producte és molt més car, per tant, guanyo més, que no passa amb l'ICO, però també estan assumint més risc. Per tant, per això, ara sí que crec que els interessaria a les entitats financeres vendre l'ICO, perquè al final qui està assumint el risc és el govern a través de l'aval. Ja veurem quina és la quantitat que hi ha. A veure, què és el que em dieu? Josep Maria, per les empreses que facturen més de 6 milions d'euros es poden beneficiar d'algun benefici del que has parlat i algunes normes són comuns? A veure, si factura més de 6 milions, la veritat és que no... Suposo que això serà l'últim dels problemes a dia d'avui. Però, bueno, es pot donar la casuística. En principi, sí, es pot donar els beneficis, diguem-ne, tot el que hem parlat dels acords per persones jurídiques estan en vigor, no hi ha cap problema en aquest sentit. La suspensió de terminis també. L'única cosa és que l'ajornament d'aquest ingrés d'impostos no es podran beneficiar, el qual no implica que ells puguin demanar l'ajornament o fraccionament ordinari com ells volguessin, però la resta de mesures, òbviament, els sí són d'aplicació, no hi ha més. Aquesta limitació dels 6 milions d'euros només era per l'ajornament com a conseqüència de l'emergència sanitària. S'ajorna el pagament de l'impost de circulació. De nou, l'impost de circulació és un impost que és d'un ens local, hem de veure qui ho gestiona, si ho gestiona la Diputació, si ho gestiona el Consell Comarcal, si ho gestionen els ajuntaments. Per tant, en aquesta situació entenem que sí, però en tot cas jo demanaria que ens ho verifiquin per si de cas, per evitar problemes. També veig aquí, Mariano, dius, quin interès s'ofereix a l'ICO? Depèn de quina línia agafis. Demà parlarem, però normalment solen ser uns tipus d'interès fixe, generalment, i solen ser molt, molt, molt baixos. Molt més baixos que no pas un préstec normal i corrent. Només perquè et facis una idea ara. Demà us posaré algun exemple, però ja et dic, no arriba al 2%. L'1,75. Ja t'ho he dit, 1,75. Fins al primer dia hàbil de juny d'aquest impost. Per un autònom que no entri en la llista dels comerços que han de tancar però que li ha baixat les vendes, es podrà acollir l'ajuda de la Generalitat? Demà us ho explico. No vull fer spoilers, ni desanimar ningú. Hasta aquí puedo leer. Per a un autònom que està a les excepcions de tancar però no hi ha cap ingrés, podrà acollir l'ajuda? Bé, això ja hem dit. I la quota d'autònom s'ha de pagar? Cristina, això ho parlarem demà. Serà la primera de les coses que parlarem. Només comença a les 4. Començarem amb aquestes dues ajudes, la de Madrid, el cese d'activitat i la de la Generalitat, dels 2.000 euros. Consell de Ministres avui ja han aprovat aquest primer tram d'avals. Està al Ministeri d'Hisenda en roda de premsa que han començat la formació. Vaja, m'ho he perdut, ho sento. Veieu, ja estem donant informació desactualitzada. La culpa de l'agència, com sempre, que convoca les formacions quan no toca. Vale, doncs és això. Seguim. Ja, per anar acabant, més cosetes. Per què serveixen aquestes línies d'avals i aquests ICOs? Doncs, bàsicament, el que ens diuen és que, com veieu, ha sigut bastant extensa. Suposo, ara intentaré, quan acabem, mirar el Consell de Ministres, a veure què ens diuen. En tot cas, demà començarem fent un aclariment sobre el que hagin pogut dir. I, bàsicament, com veieu, és força general. Factura, circulant, venciment d'obligacions financeres o tributàries. O sigui, és a dir, bàsicament és
tresoreria, tot allò que nosaltres necessitem. O sigui que no posaran moltes pegues perquè ens ho concedeixin ni haurem de fer inversió. Aquest és el quid de la qüestió. Bé, a Catalunya, què tenim nosaltres? Doncs a Catalunya, bàsicament, s'han pres dos grans mesures. D'una banda, la línia de crèdit. Ja us dic que parlo avui una miqueta, demà tornarem a parlar, en repetiré una miqueta, disculpeu-me, però si algú s'incorpora i no està avui, doncs demà ja ho escoltarà, i els altres demà passeu de mi en aquesta slide. Doncs, bàsicament, la línia de crèdit, s'ha obert una línia de crèdit per part de la Generalitat de 1.000 milions d'euros, en què el que farà serà que la Generalitat avalarà a través de l'ICF i d'Avalis, que és una societat de garantia recíproca, assumiran el risc, el 75% del risc de l'operativa del préstec que ens pugui concedir l'entitat financera. La funció quina és? La funció és afavorir això, és millorar la liquiditat de les empreses i, sobretot, evitar l'acomiadament i mantenir aquests llocs de treball. Aquesta és la finalitat amb el que s'ha fet. En aquest cas, també és la xocolata del lloro. Per què? Perquè ens diuen que l'ICF donarà avals d'entre 1 milió a 2 milions i mig. Què passa si jo necessito 10.000 euros, per exemple? I Avalis avalarà entre 100.000 i 1 milió d'euros. Què passa si jo necessito 10.000 euros? Qui m'avala? Per tant, ja veieu que estem en aquesta casuística una miqueta rara. En principi, les condicions que acaben determinant és que el préstec es podrà retornar en 4 anys amb un any de carència i que amb un tipus d'interès força baix. Aquí sí que és un variable, és un Euribor més un diferencial, que demà veurem, i considera l'administració que podrà ajudar, segons la nota de premsa, podrà ajudar a unes 4.000 empreses. Bueno, ahí està. Que sapigueu que també podem mirar, que normalment sempre parlem dels ICOs i moltes vegades no ens en recordem de l'ICF, que també té productes específics per nosaltres, per emprenedors i empreses d'aquí de Catalunya. L'altra mesura que es va prendre així rellevant, que podem veure que ens pot ajudar fins a cert punt, és el cànon de l'aigua. En el cànon de l'aigua es produeix una reducció del 50% de la quota d'aquest cànon. Aquesta reducció del cànon no només és per la indústria, sinó que també és per qualsevol altra activitat econòmica, sigui PIME, sigui comerç o siguin autònoms, i també pels particulars. És a dir, per nosaltres, en la nostra casa, també veurem que el rebut de l'aigua ens baixarà perquè ens ha baixat aquest cànon de l'aigua un 50%. Al final, això anirà a càrrec de l'ACA, de l'Agència Catalana de l'Aigua, i es preveu que aquesta mesura pot tenir un cost aproximat de 50 milions d'euros. Bé, és una ajuda, no està mal. Ahí està. Demà parlarem dels subministraments, en què s'han congelat les tarifes també. Ara que gastarem més llum perquè estem més a casa, doncs també està bé que tampoc ens pugin el rebut com era sistemàticament, més a més, que ens pujaven els rebuts. Bé, ja per anar acabant, i ja que em queden 3 minutets només, ja entrem a la darrera de les parts de la sessió d'avui. Aquí tenim, això ja ho vam parlar ahir, a veure, tenim una interacció abans de començar. Clar, aquí el Ramon pregunta que a quines factures s'afecta si el rebut és trimestral. Doncs, en principi, és el cànon pròpiament del període que es liquidi. Jo entenc que si és un període trimestral i, per exemple, es liquida aquest primer trimestre, doncs, com que no s'aclareix, tècnicament hauria de ser des del moment en què s'acorda aquesta reducció. Però com que parla que és una reducció del cànon, el cànon es fixa. Per tant, jo crec que ja és directament la quota de cànon que nosaltres havíem de pagar religiosament en el trimestre, 50% i s'acabó. O sigui, doncs això. Més coses. Seguim. Els certificats digitals. Ahir ja vam parlar del tema del certificat digital, de la necessitat de fer tràmits online
i de les seus electròniques. Recordeu que aquí a Catalunya es poden tramitar a través de l'IDCAT. Us deixo l'enllaç. Si no, el podeu tramitar a través de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, que és a través del CERES, que també us deixo el link. I hi ha cosetes, per exemple, que són molt punyeteres, que sí o sí t'obliguen a tenir el certificat de la Fàbrica Nacional i no pots anar amb l'IDCAT. La meva recomanació és que al marge de que es pogués fer tot en qualsevol dels dos, tingueu més d'un certificat. Bàsicament, per què? Perquè us podeu trobar la casuística de que o el tingueu bloquejat o que estigui caducat o alguna cosa i després no pugueu fer el tràmit i sigui pitjor el remei que l'enfermetat. Jo els tinc tots, per si de cas. Jo tinc el de l'IDCAT, el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, tengo el del DNI electrónico, tengo el clave PIN i tinc el que em dona el Col·legi d'Advocats. O sigui, por tanto, yo no tengo excusa para no presentar en tiempo y forma ninguna declaración. ¿Vale? És una recomanació que us faig per si de cas. L'altre dia vaig instal·lar-me en el telèfon el permís de conduir, que ara podem tenir tota la documentació del cotxe i el permís de conduir en el mòbil i no hem de dur els papers a sobre. I un dels requisits que et demana precisament és que introduzca su certificado digital. Ho vaig intentar fer a través de l'IDCAT i amb aquest no em deixava. Em vaig haver d'instal·lar el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre i amb el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre en el mòbil sí que em deixa fer els tràmits per accedir al meu carnet de conduir. Per tant, per això us dic que a vegades són punyeteres les administracions i hi ha aquesta competència que no saps per què per a una administració s'hi val i per a l'altra no. Són aquestes coses que ja sabem que passen habitualment. Recordeu també que en el DNI tenim el nostre xip i allà hi ha un certificat, que necessitem un lector de targetes per poder llegir el xip o, si no, tenir l'aplicació descarregada en el mòbil i també el client en el nostre ordinador per fer la transferència a través de cable USB o a través de NFC, i això és un dels avantatges que tenim. I si veieu que està caducat el certificat, doncs haureu d'anar a la comissaria a fer aquesta pròrroga si no l'han prorrogat automàticament ells. Com a últim remei tenim el clave PIN, que és el que podem utilitzar. Dit això, aquí en pantalla ara teniu a l'esquerra el que seria la seu de l'agència tributària i a la dreta teniu el que seria la seu electrònica de l'agència tributària. Què és el que ens interessa d'aquestes pàgines, d'aquestes dues pàgines? Doncs, com veieu, de l'agència tributària, la normal i corrent, veieu que hi ha el link, el bàner a la seu electrònica i també un bàner específic pel coronavirus, pel Covid-19. Per tant, tot el que jo us he explicat avui ho teniu en aquest bàner. Només us heu de llegir els 4 o 5 decrets que hi ha i ja està. I amb això acabeu. Són aproximadament unes 200 pàgines, molt fàcils de digerir si patiu insomni. Quan ens anem a l'altra banda, a la seu electrònica, doncs, òbviament, intentaré posar-vos ara aquí, us ho poso aquí millor, així ho veureu millor. Aquestes són les mesures tributàries i aquí tenim la seu electrònica. Si cliques a la seu electrònica, doncs, òbviament, quines són les coses que nosaltres hem de veure més importants per nosaltres. Bàsicament, el que ens interessa són aquests 3 que estan en blau. Mis expedientes, mis datos censales i mis notificaciones. Per què? Perquè en mis expedientes és on apareixen tots els tràmits que tenim oberts. Mis datos censales és tot el que jo l'he informat i la situació en la que em trobo a l'agència tributària, fins i tot quin és el meu domicili fiscal, quin és el meu IAE i tota aquesta història. I mis notificaciones, això són les famoses cartes negres que rebem a casa quan ens feliciten el Nadal. Són aquestes tan maques que rebem sempre. Doncs ara ja no les enviaran a casa, encara que a vegades les envien, però si no que ho tenim tot aquí. Per tant, aquests dies, sobretot, jo estaria força atent en aquests 3 apartats per si hi ha alguna novetat. En qualsevol cas, per accedir a qualsevol dels 3, necessitem el nostre certificat digital. Més coses. Com veieu, en tràmits destacados, el primer de tot, aplazamiento y fraccionamiento de deudas. El que dèiem, si ens trobem davant la casuística que som una empresa amb un volum d'operacions superior a 6 milions que no ens dona aquest ajornament especial, doncs potser hauríem d'entrar aquí per intentar aquest ajornament. Més coses per tramitar el clave, el tenim aquí també, i sobretot el presentar i consultar declaracions. Això és interessant perquè aquí és on podrem fer tots els tràmits de liquidació del trimestre. Si no som una gestoria o no tenim una gestoria, doncs aquí és on ho podem fer. La gran majoria de tràmits s'hauran de fer a través de clave PIN o de certificat digital. Només una coseta, un aclariment que m'anirà bé per demà i ja ho explico ara,
i ja acabo, us ho prometo. Aquest apartat que diu CSV, el cotejo de documento mediante código seguro de verificación, és un codi que porten totes les presentacions d'impostos que nosaltres hem fet. Això és molt important a dia d'avui, donat el fet que nosaltres no podem anar presencialment a aportar documentació o a fer algun tràmit. Doncs, per exemple, una cosa que ens poden demanar demà per al cese d'activitat és apórteme sus últimas declaraciones trimestrales i, per exemple, seria mi 303. Doncs una de les coses que puc fer és que puc enviar-li directament, en comptes d'enviar 50 documents en adjunt, el que puc fer és enviar un Excel amb tots els còdics, una descripció, IVA 303, primer trimestre 2020, i envies aquest còdic. I aleshores la persona que el vol veure només l'ha d'introduir aquí i es pot descarregar tot el formulari sencer. Això és una cosa molt útil i que, per exemple, des dels registres de la propietat i el registre mercantil i de més, en general els registres, diuen que s'utilitzi això en comptes d'enviar molts adjunts. És una recomanació. En aquest cas, estem parlant dels que són de la qüestió tributària. Dit això, em sembla que sí que ja he acabat i ja he dit tot el que volia dir. Sí, bueno, mentida, em falta una. El que us deia, aquí us deixo l'enllaç del canal que està previst per la Generalitat, d'aquest servei d'atenció digital. Ahir ja us ho vaig deixar, avui us ho torno a deixar, aquí trobareu més informació i podeu fer consultes i fins i tot, com veieu, teniu una bústia de contacte de mesures per a empreses i professionals que tot el que no us hagi pogut resoldre avui o que encara us hagi generat més dubtes, que de ben segur és això, doncs ho podeu preguntar aquí. Val a dir que jo fa 3 dies vaig fer una consulta i encara no m'han respost. O sigui que suposo que deuen estar saturats i és normal, no? Però que tinguem una miqueta de paciència perquè, a fi de comptes, l'administració està obligada a respondre. Dit això, fins aquí hem arribat. Em sembla que hi havia alguna consulta. Com s'instal·la al mòbil el certificat? A veure, el primer que has de fer, tutorial ràpid, Josep Maria, el que hem de fer és, l'has d'exportar a una carpeta a fora, al teu escriptori, en local, per entendre'ns, i quan el tens ja tot el certificat exportat en el teu escriptori, una carpeta normal i corrent, el que has de fer és connectar el teu mòbil, recomano que sigui per USB, i has d'enganxar aquella carpeta a la carpeta raïz d'arxiu del teu mòbil. I ja està. I a partir d'aquell moment te'n vas a credenciales, certificados, i allà li dius d'instal·lar i ja te l'instal·la automàticament. La meva recomanació és que abans d'exportar-lo, abans de descarregar-lo en el teu escriptori de l'ordinador, li posis una contrasenya. Ja t'ho deixa, Hi ha un apartat que et diu ¿quiere introducir-li una contrasenya? La meva recomanació és que sí, per si de cas es perd o en la nube, en el trànsit, en va la llum o alguna cosa d'aquestes, que ningú es pugui aprofitar del teu certificat por ahí i diguin que ets tu. Carme, el tema de la formació. Efectivament, els companys de l'agència estan penjant al canal de YouTube el vídeo i us passaran l'enllaç a tots els que vau participar i estigueu interessats. Per tant, no patiu, que el rebreu i és això. I igualment la formació i la documentació de les presentacions també la rebreu. No patiu. Dit això, doncs m'he passat 5 minutets, disculpeu-me. La gestió del temps no és el meu. Demà, en principi, parlarem dels ajuts que estan previstos pels autònoms, les línies de finançament, la moratòria de les hipoteques i altres qüestions que són així rellevants com subministraments, carnet d'identitat, carnet de conduir, registres i demés, tot un revolutum. I el dijous parlarem de la protecció de dades. Tot a la mateixa hora, al mateix canal, això sembla com la sèrie abans de Batman, el mateix canal, la mateixa hora, amb el mateix impresentable. Dit això, us agraeixo l'assistència, la participació i ens veiem demà. Moltes gràcies.